estic observant per este telescopi i la veritat és que no veig absolutament res. El problema és que no li has posat l'ocular. Ostres, tu, això és una errada de principiant total, eh? Estem veient el cor d'este telescopi d'espills. Per cert, és el més gran del territori valencià. Pots explicar, Roger, el funcionament? Això és un telescopi d'espills, en la qual cosa la llum arriba per ací, la llum que ve dels astres, arriba fins al fons del tub òptic, rebota l'espill principal i retorna fins ací, que ací dins hi ha un altre espill que està posat en diagonal, que reenvia la llum per ací fins que arriba ací a l'ocular. Carai, amb teló i tot, eh? Ens ensenyes ací les estrelles que són els telescopis. Sí, sí. Mira, Lluís, això és un telescopi de lents, que són els que més coneix la gent, que utilitzen una lent ací davant, o un grup de lents ací davant, per ampliar la imatge, i darrere un altre grup de lents, que és l'ocular. Així tens un telescopi híbrid de lents i espills, que també se'ls diuen catadiòptrics, aquest tipus de telescopis, que porten una lent davant i darrere del tot porten un espill. Entenc que són els més precisos. Això és un telescopi més per observació lunar i planetària, sobretot Venus, Mart, Júpiter i Saturn, són els que millor es poden veure. Els espills s'utilitzen més per a observació d'objectes més enllà del sistema solar, que són objectes normalment molt més amples, que ocupen una àrea del cel molt més ampla, però també són objectes molt més febles, perquè estan molt lluny de nosaltres. O si s'organitzen regularment observacions en els moments en què és més propici, que és quan no hi ha lluna en el cel, perquè la lluna és molt agraïda d'observar, però també molesta per a mirar altres objectes del cel. Per a observar el sol sempre és indispensable posar-li un filtre davant del telescopi, llevar-li la força natural que té el sol, l'enorme poder lluminós que té el sol, perquè si no ho fas, perds la vista immediatament. Avui és un dia prou ras, és un bon dia per fer observació del cel? Avui, si el cel es manté com ara, seria una nit bona per observar el cel, però sempre i quan la lluna estigui en condicions. I si podem veure com estos dies Júpiter i Mart, millor.